Hola, què tal, Antònios i Antònies de Catalunya? Us presento un rellotge de la marca Xiaomi. És el Xiaomi Mi Watch SU Active. Hi ha l'Active i el que no és Active, que té uns materials una mica més premium, però en realitat les funcions i totes les característiques que pugui tenir són exactament les mateixes. I aquí t'explicaré com funciona i si val la pena o no val la pena gastar-se entre 165 i 199 euros, depèn de l'època, perquè ja va pujant i baixant de preu. No sé si val la pena o no val la pena, doncs per això estem aquí, per analitzar si val la pena el Xiaomi Watch SU Active. Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Molt bé, doncs comencem amb la primera pregunta. Està ben dissenyat? Doncs a veure, la resposta és que té un disseny, que és el disseny típic que tenen la majoria de rellotges que es fan actualment, així en plan plasticós, és més lleuger, amb les corretges de goma, silicona, que podria ser una miqueta més tubeta, amb una pantalla, molt bona pantalla de 1,43 polzades, amb 60 Hz de freqüència de refresc, que està molt bé, que brilla molt, sota la llum del sol no tindràs cap problema per veure les dades i que el podràs trobar en color negre, blanc o blau fosc, blau marí. Total, que bé, és un disseny correcte, sense focs artificials, però bé, que passaria una mica la nota de tall. Següent pregunta, què tal les notificacions? Doncs fluixetes. Són les típiques notificacions aquestes que et ve només el missatge i no pots fer gran cosa amb elles, només esborrar-les, no pots respondre, els emojis no es veuen i es veuen una petita selecció d'emojis, es veuen tan petitets que pràcticament no saps ni què t'estan enviant, no pots veure fotos, òbviament no pots escoltar les notes de veu que et puguin enviar per WhatsApp, els mails tampoc es veuen en el seu text complet, és a dir, que una mica pobretes, una mica tristes totes aquestes notificacions. El que sí pots fer és rebre trucades, pots fer servir el rellotge com a mans lliures, per si en algun moment, jo què sé, estàs conduint, no tens mans lliures al cotxe, doncs li dones el botonet o estàs, jo què sé, en algun moment en què no pots treure el mòbil, doncs pots fer-lo servir. Pots rebre trucades i no pots trucar a ningú, perquè no té ni un apartat de contactes preferits, allò que dius, mira, doncs ara truco a aquest o truco a aquell altre, no té una botonera per marcar tu el número que vulguis, que ara actualment ningú se'n recorda dels números de ningú, per tant és una mica inútil, però bueno, per trucar al 112 pot estar bé, doncs no té aquesta funció. Només pots trucar a algú si aquesta persona t'ha trucat prèviament. És a dir, perquè tu tens un historial de trucades, tu pots veure qui t'ha trucat i només a les persones que t'hagin trucat anteriorment tu pots tocar a sobre i llavors es realitzarà aquesta trucada cap a aquella persona. Però si no t'ha trucat abans, doncs no. Ara és qüestió d'anar dient-li a tothom, mira, truca'm i així et tinc a la llista i et podré trucar. Perquè si no, no hi ha manera. Una cosa molt rara. Següent pregunta. Puc passar-li música o fotos al rellotge? Doncs la resposta és que ni una cosa ni l'altra. No pots passar-li fotos al rellotge més enllà de les 4 o 5 fotos que et permet posar-li en una de les esferes de fons de pantalla. Pots tenir una esfera configurada perquè vagi passant algunes fotos i dius, mira, que boniques i tal. El que passa és que és una esfera molt poc configurable que només et surt l'hora a la part de baix, només et surt en color blanc. Si tu tens una foto blanca o tens una foto molt clareta, l'hora no la veuràs, o sigui que és tan poc versàtil i tan poc configurable que de vegades dius, em sembla que probablement sigui inútil això. O sigui que no se li poden passar fotos al rellotge i no se li pot passar música al rellotge perquè no té una memòria destinada a rebre música ni emmagatzemar música. Ens haurem de conformar amb controlar la música que està sonant en el telèfon. Això sí, des del rellotge ho podrem fer. Però hi ha una cosa que encara és més absurda, perquè aquí, a la configuració del rellotge, tens un apartat que és auriculars. I tu pots connectar-li uns auriculars Bluetooth al rellotge. Que dius, molt bé, vaig a connectar uns auriculars al rellotge. Quina emoció! Connecto, pom. Els connectes? Els portes posats? Visca, ja estan connectats! No serveix per res, però els tinc connectats, perquè si no tens música al rellotge, què vols escoltar amb els auriculars? L'única cosa que se m'acut és que quan vagis corrent et surti una veueta aquí que et digui, mira, portes tants quilòmetres, portes tant ritme, no sé què, no sé quants. Però clar, si dius, em posaré només uns auriculars per escoltar el senyor o la senyora que em diu el ritme que porto quan vaig corrent i la música? La gent surt a córrer escoltant música, no surt a córrer amb uns auriculars sense res. És una cosa que no m'entra al cap, no acabo d'entendre. Perquè tampoc té Spotify, no té Spotify ni cap aplicació de música ni res. Té aplicacions? Sí, té aplicacions. Sí, no és que digui 4 com a sinònim de poques aplicacions, sinó que té 4, 1, 2, 3, 4 comptades. Següent pregunta, puc pagar amb el rellotge? Doncs aquesta és una altra que si tu no saps la cosa no ho podràs
podràs fer, però en realitat sí que es pot. Aquí t'explicaré com es pot fer, perquè tu agafes l'aplicació que gestiona el rellotge, que es diu Mi Fitness, no només és per fitness, sinó que és també per totes les configuracions i ajustaments del rellotge. Perfecte, doncs dintre d'aquesta aplicació també hi ha l'apartat Xiaomi Pay, i tu vas a Xiaomi Pay i dius, va, mira, li podré posar la targeta al rellotge perquè aleshores podré pagar amb el rellotge allà on vagi, pagaré el cafè, em faré el xulito posant el rellotge a sobre del datàfon. Molt bé, doncs vas a la teva regió, que és Espanya, i aleshores a Espanya, a la llista de bancs compatibles, una llista de 0 bancs. Bé, no hi ha cap banc que sigui compatible amb Xiaomi Pay. Per tant, dius, i aleshores què? Perquè quan tu poses la targeta del teu banc, el banc ha de validar la integració de la targeta en el rellotge. Per tant, si no hi ha cap banc que sigui compatible amb Xiaomi Pay, com ho fem? Doncs ho fem amb una targeta que es diu Curve, que és una targeta que fa de pont entre el rellotge i la teva targeta del banc que sigui. I aleshores la Curve, que no està associada a cap banc, sí que la pots posar dins del rellotge, jo la hi tinc posada i em funciona molt bé, i aleshores tot el que pagui amb el rellotge a través de la Curve es carregarà directament al meu compte bancari perquè ha passat a través de la meva targeta del banc. És a dir, és un pas més, però t'assegures que tens compatibilitat absoluta amb tot. Següent pregunta, té Alexa? Doncs sí, té Alexa, té l'assistent d'Amazon que obeirà les teves ordres no a través de veu, no et respondrà per l'altaveu, sinó que et respondrà per escrit. Però és molt complet perquè funcionen fins i tot algunes skills, funcionen rutines, funcionen la domòtica, el control dels aparells també servirà. Evidentment, quan li demanes informació te la donarà. El que passa és que hi ha vegades que quan tu l'actives es queda així, escuchando, i tu ja li pots dir a qué hora sale el sol mañana que no t'escolta perquè en realitat està desconnectat de l'aplicació. Hi ha vegades que funciona, hi ha vegades que no, per molt que facis aquelles tàctiques d'evitar l'optimització, de que s'execute en segundo plano, que estigui sempre oberta l'aplicació, no sé què, tots els permisos donats, hi ha vegades que no funciona. O sigui que, a una altra cosa, Butterfly, següent pregunta, és precís el pulsòmetre? Doncs sí, és sorprenentment precís, perquè l'altre dia vaig agafar el Huawei Watch GT Runner i a un canell i em vaig posar el Xiaomi Watch SU Active a l'altre canell i vaig pujar a la Creu de Canet, des de Sant Iscle de Vallalta fins allà dalt de tot, a la muntanya que veies tot Canet, oh, que és bonica, i tots dos rellotges m'anaven marcant exactament les mateixes pulsacions, amb una diferència d'una o dues pulsacions per sobre o per sota, però no se n'anàvem gaire més d'aquí. O sigui que té una exactitud molt bona, per tant molt gratament sorprès del sensor cardíac del Xiaomi Watch SU Active. I després el sensor d'oxigen doncs funciona molt bé, perquè és el mateix sensor però et mesura l'oxigen en sang que tens. Com sempre diem, els rellotges no són eines de diagnòstic, no són aparells mèdics i per tant et serveix per tenir una referència. I sí, et marcarà l'oxigen i tal, però bueno, bé, aquí ho tens, a menys que tinguis Covid, que tinguis asma, que tinguis alguna malaltia que et faci baixar l'oxigen de la sang, aleshores tu potser aquí veuràs que tens uns nivells baixos i aleshores això et servirà de referència per buscar assistència mèdica o per mirar-ho amb un altre aparell, però no t'has de refiar al 100% del que et digui el rellotge, ni aquest ni cap. Això sí, el que no mesura és ni la pressió arterial, ni la temperatura corporal, ni fa electrocardiogrames, ni coses d'aquestes. Sí que et mesura l'estrès, evidentment, l'estrès, et fa un seguiment del cicle menstrual, et fa fotos a distància, també tu des del rellotge pots posar el telèfon a uns metres de distància i et pot fer una foto que tu puguis disparar des del rellotge, té calculadora, com una d'aquelles 4 aplicacions que t'hi pots instal·lar, i el seguiment del son, doncs, a veure, està bé, et mesura les fases, et mesura el cor, et mesura també la respiració, si no m'equivoco, bueno, et diu el temps que has dormit, etc. És completet però normalet, tampoc té allò de l'anàlisi dels roncs, ni et detecta fibril·lacions auriculars, ni res d'això, no, és un seguiment del son normal i corrent. Següent pregunta, és submergible? Doncs la resposta és que, a veure, és resistent a l'aigua, però submergible no. És homologat IP68, té la certificació de 5 atmosferes, o sigui, la resistència de 5 atmosferes, i això vol dir que amb la certificació 5 ATM l'únic que podràs fer és això, nedar. Ni et tiris des d'un trampolí, ni facis esquí aquàtic, ni et dutxis amb el rellotge, ni entris en una sauna, ni totes aquestes coses habituals que
malauradament no pots fer ni et cobreix la garantia en cas que se t'espatlli. I en temes esportius està molt bé perquè té altímetre baromètric, té brúixola, no li pots posar recorreguts ni rutes que hagis descarregat d'un altre lloc, però bueno, el baròmetre es calibra tot sol a partir del senyal de GPS i és força precís, i d'activitats en té moltes. D'activitats té aquelles activitats que acostumem a esperar de caminar, córrer, senderisme, natació en piscina, natació en aigües obertes, té triatló, exercicis per intervals, tu pots configurar els intervals d'una manera molt senzilleta, però ho pots fer, i després li pots afegir desenes d'esports i activitats més, aquàtics, activitats a l'aire lliure, entrenaments, esports d'hivern, esports recreatiu, esports amb pilotes de rodones, bueno, tot i que si vols fer esports amb pilotes també pots fer esports amb pilotes, no? El rellotge se sincronitza amb Strava, també pots connectar els comptes d'Strava i de Xiaomi, i el GPS és precís, però bé, fins a cert punt. Trobo que els mesuraments de la ubicació s'haurien de fer més enganxats, amb menys freqüència i no tan separats entre ells, perquè aleshores et trobes moltes línies rectes. Sembla com si li molestessin els arbres i els edificis, que també podria ser, però bueno, ells diuen que tens GPS de doble freqüència amb els típics satèl·lits de GPS, GLONASS, Beidou i Galileu. I bé, en definitiva, quant costa aquest rellotge? Em sembla que t'ho he dit abans, el preu oficial és de 199 euros, però ara està rebaixat a data de gravació d'aquest vídeo a 165. O sigui, és l'evolució natural dels preus dels aparells electrònics, que comencen molt cars i després a poc van baixant. Doncs mira, aquest ja l'han rebaixat i el tens a 165 euros, que jo crec que per 165 euros totes les coses que fa estan més o menys bé. Tampoc podem dir que sigui superbarat, però bueno, tampoc és un preu exagerat. Trobo que 199 euros, que és el preu que tenia quan va sortir, potser és una mica exagerat pel que et dona, però tampoc ens podem queixar perquè és un rellotge molt complet, que té pràcticament de tot, el pots comprar, crec que hi ha opcions millors, però si et compressis aquest, doncs, tampoc és que m'acabessis emprenyat de dir que estic fart d'aquest rellotge. No, un rellotge més. I fins aquí el Xiaomi Watch S1 Active, l'aposta de Xiaomi pels mercats occidentals d'aquest 2022. Ens veiem al proper vídeo. Adéu-siau!